estàs? Molt bé. Us vull agrair a tots i a totes que de nou, un any més, estiguem aquí. I puguem fer aquesta col·laboració amb el Banc d'Aliments. De veritat que per nosaltres també doncs, és una manera d'esforçar-nos per demostrar que aquesta casa que treballa en molts temes per fer possible doncs, les oportunitats per a tothom, també ho fa des de la implicació més personal i voluntària de cada un de nosaltres. Perquè és evident que nosaltres, des de les nostres àrees, engeguem moltes polítiques per dur a terme arreu del territori de Barcelona, polítiques en favor doncs, de les persones grans, polítiques en favor de la infància, polítiques en favor del reequilibri territorial, però també és evident que avui encara hi ha moltíssimes persones en una situació de vulnerabilitat, hi ha moltes persones i famílies que necessiten que el Banc d'Aliments les acompanyi i mentre això passi, la Diputació de Barcelona, els treballadors i treballadores de la Diputació estaran al costat. Penso que poder entendre que encara que avui dia la situació econòmica millori, encara hi ha la invisibilitat de moltes persones en situació de vulnerabilitat i que no podem oblidar i que hem de continuar al peu del canó per ajudar entitats com la vostra, el Banc d'Aliments, crec que avui és imprescindible. Penso que nosaltres hem de treballar cada dia per fer una societat millor, però també hem d'entendre que sense la solidaritat aquesta societat no avançaria. I per tant hem de treballar amb aquest equilibri de polítiques actives perquè les persones puguin sortir de la situació de vulnerabilitat, empoderant-les, buscant les oportunitats de treball, buscant les oportunitats de capacitació, però també, mentre no aconseguim empoderar aquestes persones, aquestes famílies, per sortir de la situació de vulnerabilitat, hem d'estar al costat. Per això, agraïda Meritxell, agraïda a Roser i molt agraïda a tots i totes vosaltres que feu possible que un any més la Diputació de Barcelona col·labori amb el Banc d'Aliments. Molt bé, eh? Molt bé, gràcies a tots i totes. El banc necessita a la Diputació i a tothom que treballa a dins de la Diputació perquè és la manera d'apropar-se a la societat. I la societat sou vosaltres i les entitats també, però les persones són les que sou les sensibles que feu el gest de donar al banc. I el banc és el que fa possible que això arribi a les persones que ho necessiten. Això s'entén molt fàcil perquè el recolzament que han donat les institucions realment demostra que el Banc d'Aliments fa les coses com s'han de fer. Si no, no tindríem la vostra confiança i necessitem que la tingueu plenament, perquè per tirar endavant aquest país necessitem tirar del carro entre tots. O sigui, no val només el banc, té d'estar tothom implicat aquí per fer front als reptes que tenim i a lluitar contra la pobresa, la precarietat, les rendes mínimes aquestes que no arriben i que el banc ofereix un suplement perquè puguin treure una mica més i agafar aire, doncs això ho tenim de fer tots junts, sempre ho diem, fent xarxa d'institucions com la vostra, que és exemplar, i fent xarxa amb les entitats, amb la societat i amb vosaltres, treballadors, que heu fet l'esforç de centrar-vos en buscar aliments, portar-los aquí, classificar-los. Tot això té realment un preu molt alt per nosaltres. O sigui que ens trobem recolzats d'aquesta manera ens esperona per tirar endavant, perquè també costa.
Mireu cap aquí, mireu cap aquí, si no sortireu de la foto.